La gent d'Andorra. Què hi fem aquí dalt a més de 1.000 metres per damunt del nivell del mar? En primer lloc, veure-ho tot molt més clar. I és que des d'aquí tenim una perspectiva diferent a la resta. Una visió única. Com si no hauríem aconseguit tot el que hem aconseguit? Perquè sí, som un país molt petit, de gairebé 500 quilòmetres quadrats i amb només 75.000 habitants. Però quins 75.000 habitants! Som emprenedors, treballadors, ambiciosos i alhora solidaris. Tenim empenta, posem passió en tot el que fem i no perdem mai la il·lusió. Quan ens proposem una cosa, no ens aturem fins a aconseguir-la. Hem estat capaços de crear petites, mitjanes i grans empreses, de traure gent d'arreu del món. La gent d'Andorra, podem ser el que vulguem ser. I arribarem tan lluny com ens proposem. Així que estigues tranquil. Mora Bank.